Bonito! El meu convidat d'ara és molt bonito! Ai, estic tan contenta. Ell i la seva gorra i ell, que té una cançó que és lo más de lo más, perquè és veritat que la música salva vides, amansa les feres i tot el que tu vulguis. L'home que ha creat aquesta bèstia barda i aquesta cançó total és el Nil Moliner, que el tinc ja allà. Hola, Nil! Què tal? Com estàs? Estic molt bé i estic supercontenta de veure't perquè ets tan mono, tan simpàtic, ets tan carinyós, ets tan de tot. Bueno, algun defecte deus tenir que no el sabem, eh? Quin és el defecte? Ah, clar, no sé, jo crec que tinc molts defectes. Soc molt impulsiva, això a vegades és bo i és dolent. Ja, la mama, les mares sempre diuen, és que quin és el que et sempre et renya ta mare quan t'ha de renyar d'alguna cosa? Soc molt organitzat pel que vull, desorganitzat per altres coses, em deixo coses pel mig, però després soc molt ordenat, no sé, un caos, una mica un caos. Un caos. Escolta, estàs a casa a Sant Feliu o per on pares ara mateix? Sí, estic a Sant Feliu, he passat tot el confinament a Sant Feliu, jo crec que era la clau, no podia ser d'una altra manera, a prop de la família. I res, ara a poc a poc doncs, agafant la normalitat una mica, no? O sigui que estem fase 2 llamando a fase 1. Fase 1, se puede tomar una cervecita en la terraza. Fase 2, podem anar a la platja. Mira el meu color de pell. Hola, què tal? Estàs en fase 2, eh? D'acord. Perdona, eh? Perdona. Saps què passa, Nil? Que això de la fase 1, a nosaltres, a Tarragona, ja ens sona com, bueno, podem ir a tomar una cerveza. Nosaltres ja anem de paella. Ja som 15, ja ens podem banyar a la platja. És que clar, la diferència, no? La diferència. No, nosaltres encara no. Jo crec que la clau, però, s'ha de vigilar, que és amb el meu entorn d'amics, ho tenim molt present, que a vegades estàs fent una cervesa i ja sembla que tot estigui bé. Ja. I hem de ser molt conscients de que encara queda molt i de que hem de vigilar moltíssim i una mica de consciència. No? Pues et dic una cosa, quan arribeu a la fase 2, veuràs que el salt és gegant. Ja sembla... Bueno, hi ha quatre coses, però tot el demés sembla normal, perquè està tot obert, vull dir que al final la 2 dius, ui, que trampa esto, eh? És una mica xup. És una bogeria, però bueno, adaptant-nos a la bogeria, a poc a poc. Ja. Com vas celebrar la fase 1? Vas anar a fer una cerveseta fresqueta amb amics, família, o et vas esperar una mica? Què vas fer, Nil? Mira, la meva fase 1 es va regir en començar a fer reunions anant d'un lloc a l'altre per començar a fer gestions, assajos i va ser una mica un ajetreo bastant interessant. Així que he tingut temps per fer cervesa amb els meus amics i de fet, ahir a la tarda estàvem fent una cervesa i no ens ho creiem. Cada dos per tres brindàvem i dèiem, estem ara en el moment on, perquè hem fet videollamada tots els dies i sempre dèiem, aquell moment de cervesa, no? I brindàvem cada dos per tres dient, dius, que estem fent una cervesa, no? I va ser molt bonic. Em fa gràcia d'això que has dit ara, perquè no sé per què tots diem videollamada. Per què no diem videotrucada? Jo també dic, fem una videollamada? Què vol dir això? I no són com les estàndards, que és la videotrucada, però no sé, és el vici, no? De videollamada i ja es queda així. És veritat, eh? Bé, el Nil, com jo explicava, ha fet una cançó aquest confinament que és La Bèstia. A més, justament feia hores penjava les noves dates de 2021 per la gira. A més, li han comunicat que disc d'or també amb el EP. Bueno, t'estan passant coses i totes dins del confinament i aquest coronavirus molt xules, eh, Nil? Està guai, no? Balanç. Realment ha sigut una bogeria tot el que està passant a nivell de notícies bones i clar, no falta celebrar-ho, no? Perquè sembla que una notícia bona, si no la celebres, no passa res. I ara he de celebrar moltes coses, però sí, molt content. Jo crec que bueno, això ha fet que el confinament sigui molt més ameno, no? Molt més agradable. Sí. Les notícies que han anat rebent i bueno, amb ganes també de compartir-ho amb tota la gent que em segueix i de que puguem fer concerts, que ens puguem trobar i celebrar aquestes coses en format concert. Parlem de La Bèstia, que és la nova cançó, que per cert, Nil Moliner, de Sant Feliu de Llobregat, jo vaig enviar les fotos per sortir al vídeo i hola, no surto. No m'ho crec, ni al general, ni a la Instagram. No, però a veure, vale que no soc Jennifer López, però tampoc soc Carpanta. Molt fort.
Has buscat en deteniment el vídeo d'Instagram TV? Ah, amb bueno, igual, jo crec que l'he mirat bé, però bueno, faré una ullada. A veure si salgo i no m'he mirat. Hi havia dos vídeos, el vídeo oficial. Sí, sí. Només unes persones i després vaig penjar, en teoria, totes les fotos que la gent va enviar. Vale, vale, doncs pues igual aquest no l'he vist, però he vist l'oficial i allà... De quasi 3.000 fotos, només surten 200. Ja, sí. Des d'Instagram TV vaig treure com un joc que realment surten totes les fotos, o això sí. Em van... I llavors la gent allà es va començar a trobar. Vale. Quanta gent has enxufat, digue'm la veritat, en el vídeo, amics o amigues teves? Doncs saps que com no ho portava jo... No, perquè de cop em trobava el teclista de la meva banda. Era com, perquè mira, va enviar la foto i va sortir. Vull dir, que jo no he tingut poder de decisió. De fet, ara em comentava justament el Toni, el nostre tècnic que està també coordinant aquesta videollamada, que comentava algú al videoclip, quanta gente tiene gotelé en España, eh? És una cosa, no?, aquesta paret rugosa, com la que jo tinc darrere, que molta gent la té darrere les fotos, eh? Aquesta cosa autèntica. Aquesta rugositat. Sí. Ja, a mi no m'agrada. De fet, el tema és de treure, perquè has de rascar, i és un drama. Sí. Jo no en tinc. És una moda perenne, perquè costa tant de treure que la gent no l'acaba de treure. Bé, parlem de la bèstia, perquè més tu fas un... com un clam a la música, no? D'aquesta, que és com una arma letal, no? Del que et fa sentir, vibrar i fas aquesta cançó, Nil. Mira, aquesta cançó, de fet, va sortir quan la gira de l'any passat, tornant amb la furgoneta, els meus amics i staff que compartien furgoneta van començar a posar cançons i justament va coincidir que van posar cançons de la meva adolescència. I de fet, de la cançó, amb la carretera, vaig començar com a sentir un altre cop, a pensar en aquella noia de l'adolescència, amb aquell estiu, amb els amics, amb les festes que ens fèiem, amb situacions que em va remoure tant, recordo escriure al bloc de notes del mòbil, la música és la major arma letal i firmado la bèstia. I al cap d'unes setmanes vaig recuperar aquella nota, vaig començar a tirar una mica del fil i va sortir la bèstia, no? Que és que parla d'aquestes cançons que et remouen tant, aquell estribillo, aquella frase que tens amb algú, que et recorda algú. Jo crec que és la música ens transporta i és molt bonic. Quines són les cançons que d'alguna manera, n'hi haurà moltes, no? Però jo crec que sempre hi ha com un top 3 o top 5 de cada un que al Nil Moliner li han marcat de forma especial, en positiva, o sigui, d'aquelles que et toquen quan estàs feliç i quan estàs també en un dia xungo, que tots el tenim. Ja, et diré que no tinc cançons com el meu top, no les tinc, però sí que hi ha cançons que em recorden a molts moments de la meva vida, no? Directament, per exemple, quan sona Àlex Ubago o quan sona Espanyol és la meva germana. Quan sona Rosana és la ma mare. Quan sona Specials és mon pare. Quan, no sé, per exemple, quan escolto Els Pets o l'Exambust o així rock català, de cop em transporto, jo sóc un tio de tau, jo vaig ser Boy Scout, i em transporta als campaments de quan era petit, no? Jo crec que la música és això, no? De transportar-te. Mira, justament ahir em va arribar una nota, perquè a mi m'agrada molt els tatuatges i en porto alguns, i hi ha una paraula que és tarab, que és una paraula que prové de l'àrab. Mira quina casualitat, Nil, que diu. Vol dir, tarab, vol dir instant en el que aconsegueixes un sentiment èpic i sublim a l'escoltar música. L'experiència musical de sentiment de qui escolta o balla una cançó. És la bèstia. És que és... Hola, és la bèstia. És guai, eh? És molt guai. Sí. A més que la paraula la trobo superbonica per tatuar, no? Tarab. I diu això, no? Com remou tot una cançó, no? És increïble. No, totalment. Jo sempre dic que hi ha cançons que destrossen vides i hi ha cançons que salven vides. Jo crec que, no? Que et fan remoure tant que inclús indagues en sentiments que no volies o records que no volies indagar i de cop hi ha cançons que realment salven vides perquè arriben en un moment donat d'una situació vital que t'ajuda a tirar endavant, no? I la música és increïble, el poder que té. I a més, aquest confinament, Nil, vosaltres, els músics, suposo que d'alguna manera us ha servit també per estar connectats amb el públic i també, bueno, al final és una teràpia per tots, no?
Però els que estem a l'altra banda, Nil, jo ho he dit a tots els que he entrevistat, el David Otero, l'Àlex Ubago, el Beret, a tu t'ho dic, ha estat una teràpia diària, un agraïment diari a escoltar-vos, a sentir-vos, a ballar-vos, a cantar-vos i compartir, no? I la música, jo ho dic, a mi en particular m'ha salvat aquest confinament. Els concerts, els directes, jo, fantàstic. Sí, jo crec que ara més que mai li hem donat la importància a la música i li hem trobat el sentit a la música, no? Nosaltres, segur que tothom es posava música per anar a l'estació de tren, per anar al cotxe o a casa, no? Però ara sí que la música ens ha servit per distanciar, una mica distanció de dir, bueno, va, anem a fer que això sigui una mica més positiu, de crear contingut per part nostra, per tots els nostres seguidors i que tinguessin un motiu més pel que mirar Instagram un minut dels dies i dir, ostres, mira, ha fet això i està entretingut, no? La música ens ha salvat, jo crec que a tots, la música i la cultura en general, perquè el cine, sí, el ball, bueno, mil coses, no? Així que, sí. De fet, tu els primers dies que tocaves des de casa teva amb la guitarra deies, hòstia, és que és superraro, perquè no sé... Clar, hi ha gent connectada perquè ho veus, no? Però esto és com raro parlar quan no tinc ningú donant i, bueno, aquesta cosa, no? Però, bueno... Una bogeria, no? Perquè estàs acostumat a tocar cançons i la mala costum de que t'aplaudeixin. O, si més no, de tocar i veure reaccions. I de cop està tocant a casa sol, amb un mòbil davant. Hi ha molta gent darrere, no? Però tu no ho veus. És molt estrany, és molt estrany. Ja. Escolta, Nil, també penjaves ahir que estaves gravant alguna cosa, que evidentment no em diràs el què, però jo crec que una mica de pista sí que pots, no? És algun videoclip, algun què, que estaves ahir en moviment. Mira, ahir va ser un dia molt bonic perquè realment vam fer un rodatge, no? I sí. Passar d'estar confinat a fer un rodatge és molt estrany, amb totes les mesures de precaució i mesures sanitàries, eh? Però sí, estàvem rodant, et diré que, bueno, un videoclip i contem que hi ha una cançó que només té un vídeo líric. Així que ja saps per on poden anar els tiros. Vale, vale, perfecte. I també, d'altra banda, he vist que avui penjaves també la gira del 21, que evidentment per tots és una putada que aquest any no hi hagi concerts, però com a mínim és veritat que no es cancela res, s'ajorna i sí que tindrem gira i comences per Barcelona i ja està tot el tràmit fet, no? Sí, des d'aquí, bueno, envio una abraçada molt forta, ja ho saben, a tot el meu equip, que ha estat treballant, de veritat, des del minut 1 de confinament, de veure com podíem reestructurar-ho, perquè, clar, la cosa és que havíem posposat a la gira pel setembre ja, sí. Evidentment, amb la por i amb la incertesa de que no sabem si al setembre podrem tocar amb totes les condicions de seguretat i de sanitat possibles, no? Llavors, jo crec que el més savi, el més, bueno, el més lògic era aplaçar-ho fins l'any que ve, quan toquem fusta, ojalà tot estigui més relaxat, estigui tot molt millor i puguem fer concerts amb tota normalitat i esperem, no? I això serà el 2021 amb unes ganes increïbles. I, però, bueno, costa fer aquestes coses, no? Perquè de cop veus que tinc un equip de 18 persones a darrere, entre staff, banda, equip tècnic, que bueno, que viuen d'això, no? I que ara mateix estan a casa seva sense cap mena d'ingrés, ho estan passant molt malament i bueno, hauríem de fer alguna cosa des del govern, segur que espero i desitjo que tinguin solucions, no? Perquè és molta gent perquè nosaltres puguem cantar i brillar que està treballant perquè ho puguem fer, no? I aquesta gent ara mateix ho està passant molt malament i bueno, es tracta d'ajudar-los i ara mateix està al seu costat. El 19 de febrer comença la gira Razzmatazz, després fas pràcticament tot Catalunya, fora de Catalunya, per suposat, i crec que és el maig, el 20 i tant, espera que ho tinc per aquí, el 29 del 5, que fa Sant Jordi Club, xaval. Ja. Falla, eh? Hola, ja, què tal? Ja. Sant Jordi Club havia d'arribar ara al novembre. És molt fort, és molt fort, fa res. Estava al Sant Jordi Club veient a amics meus, a Arnau Grisso, estava veient a Álvaro Soler, inclús a Leiva. Bueno, és un camp de batalla molt agraït, molt gran, és a casa. Et pots permetre realment fer un concert amb unes condicions òptimes a nivell tècnic. I ja pensant en la gira i pensant en el concert aquest que arribarà d'aquí un any, però amb moltíssimes ganes, perquè és realment ja et dic, un camp de batalla que em moro de ganes de tocar-hi. Home, en el cas també de Tarragona, per exemple, tu vas estar a la Sala Cero, que és una sala que estimem, adorem, mitjaneta, i ara el dia 6 de març, perquè el teníem a l'octubre nosaltres, a la Tarraco Arena, que també és
a lo grande. Vull dir que és un lloc ja majestuós on actua molta gent amb molt de fan. Vull dir que l'escala és forta, eh, Nil? No sé si estàs preparat per aquest Dragon Khan de Waka, eh, de lo que ve. Sí, jo crec que, bueno, que tot això, estic molt feliç perquè realment sí que és fruit de picar molta pedra, d'estar picant pedra constantment, d'un treball amb un equip, tant la meva banda com tot el meu equip, meravellós, no? I té el seu fruit, no? Doncs estar tot a la sala zero, a realment estar al Tarraco, que és increïble. Jo sabia el que era el Tarraco Arena per lo dels castellers, no? I de cop diuen, vas allà i dius, ostres, però això és enorme, no? Bueno, et dones compte i però realment fa molta il·lusió, al contrari, jo crec que el sentiment de vèrtic i de respecte hi és, però d'una manera d'adrenalina, no? De dir, buah, quines ganes tinc d'estar allà realment i poder fer música, que és el que vull. De tot el que ha passat, Nil, amb què et quedes tu de positiu del que hem viscut? I ara que ja vosaltres esteu en fase 1, nosaltres en fase 2, però què li treus, no? Ara una mica ja amb la mirada més, perquè sembla que va passar fa molts anys i va passar fa un mes i mig tot això, no? Però què li treus, què et quedes del que hem viscut, Nil? Mira, em quedo moltes coses. Com sóc un tio optimista, jo crec que això ens ha anat molt bé. Em sap greu per tota la gent, evidentment, i des de fer una abraçada a tota la gent que ha passat malament i ha perdut familiars i amics estimats. Però en traurem coses bones, n'estem traient coses bones. Jo crec que el sentit de privar-nos la llibertat, que ha sigut així, aquest virus ens ha privat de llibertat, de coses que volíem fer, hem viscut realment una pèrdua, no? Sí. Jo crec que tots hem passat per una pèrdua, ja sigui de temps, ja sigui de gent que ens estimem, ja sigui de situacions o de coses que havíem de viure i no hem pogut fer. I jo crec que això genera alguna cosa dintre nostre que a la llarga valorarem molt les coses i el plantejament de vida al nostre cap, sobretot. Jo crec que poc a poc canviarà a l'haver viscut tota aquesta pèrdua, no? de coses. Has descobert un altre Nil Moliner? És a dir, a part del músic, el Nil Moliner cuiner, que fa manualitats, que ha pintat, l'actor, no sé. Has desenvolupat alguna faceta amagada o no? No, realment m'he dedicat molt. A més, tornar a casa els pares com vaig ser-hi al confinament m'ha ajudat a realment tornar a connectar amb el Nil de potser fa anys. A tornar a ser somiador, ja ho era, però des d'una part més de terra, no? Més de tornar a valorar les coses, estar aquí a casa, dormir on dormia sempre, veure els quadros del Nil de petit amb els seus primers concerts, jo crec que m'ha tornat a amb els veïns de sempre, a trobar-me'ls un altre cop, no? I dir, ostres, què fas per aquí? Jo crec que això m'ha ajudat una mica a tocar de peus a terra encara més i a valorar molt més cada detall i cada cosa dels que em passa. Entenc, doncs, que ara estàs a l'habitació del Nil quan era petit i vivia amb els seus pares, a Sant Feliu. Sí, a Sant Feliu, ja et dic, vaig passar el confinament, això, meitat, vaig estar uns dies sol, em vaig donar compte que no podia anar perquè me mojaria i jo, la meva manera de ser és impossible. I me'n vaig anar a casa dels pares, tinc la sort que em van acollir i vam estar els tres, doncs, perfecte. Home, i els plats de la mama sempre són ben rebuts, no? La cuina de les mames. Sempre surta poc. En el meu cas, sempre ha cuinat mon pare. I és increïble, vull dir, com el papa en lloc. Escolta, Nil, com has portat el tema del look? Perquè, clar, això que recomanaven, no?, d'arreglar-nos, vestir-nos, és veritat que tu, quan has fet directes, doncs no t'ha faltat els teus complements, la gorra, tal, però t'has preocupat molt o has dit, mira, tu, xandall, camiseta, gorra... No. Jo sóc un tio que necessita llevar-se pel matí, dutxar-se, activar-te, vestir-me, perquè molts amics meus ho fan, no? Que, hòstia, porto un dia sense dutxar-me, potser que vagi a dutxar-me amb el xandall, no ho suporto. Una mica de vida normal, no? De llevar-te, vestir-te, el teu desolorant, bé, fas les coses, fas exercici, et tornes a dutxar, et poses el pijama... Jo crec que això a nivell mental m'ha anat molt bé, no? També, distanciar una mica, bueno, separar les coses aquestes. I t'has fet alguna mica de planning d'aquell organigrama de rutina diària o anaves improvisant el dia? No, tenia una pauta molt marcada. De fet, em vaig portar l'estudi a casa amb uns pares i tenia l'horari de dilluns a divendres i el dissabte i diumenge no podia tocar l'estudi per molt que tingués una inspiració divina. Estava prohibit. Després, amb els meus amics ens trucàvem sempre després dels aplaudiments. Cada dia ens hem trucat i exercici també a la tarda. Vull dir, ho tenia bastant organitzat, sí.
Escolta'm una cosa, la guitarra on la tens que no la veig? Pot ser que no estigui al teu costat, la teva inseparable guitar, o què? El que passa és que vaig fer el traslado i tinc totes les guitarres al meu estudi. Totes. No, no. Ara, si em ve una idea al cap meravellosa, no puc fer res. Ja. I saps què passa? Que tota la gent que m'ha entrevistat, que hem tingut gent molt top, tothom ha agafat la guitarra i ha fet un trosset de cançó. Però tu, a sobre, que no em treus el videoclip, a sobre, no tens guitarra. No, però és que jo li passaré la mà per la cara a aquesta gent que dius tu que és tan top i t'ha tocat, i jo ho faré a capella. Oh my God! Oh my God! Sí, senyor, tu ets un crac. Home, què et penses? Que venia aquí sense cantar? És més, vols que canti? Canto. Vols que canti? Sí, vull que cantis. Per favor, és molt bé. Faré un tros de la bèstia, l'últim single. Mira. Vuelvo a regalar mis canciones, pero intento que sean un arma letal contra el viento y contra toda tempestad. Lo siento si a veces te echo sin querer llorar. Olé! Saps què passa? Que a Catalunya tenim uns collons com un toro i som valents per tot, i si no hi ha guitarra, pues me la canto sin guitarra. Ah, no és tonteria, home, clar que... Cabo. Escolta, Nil, una cosa et vull preguntar. Vosaltres, hi ha un grupet d'artistes que sempre dieu que sou muy col·legues. Arnau Griso, tu, Dani Fernández, Sofía Elar, Álvaro Soler, sou com una pinya. De fet, en aquest grup, jo crec que teniu fins i tot un grup de WhatsApp, que també el David Otero em comentava que, perquè clar, jo dic, el David Otero és d'altra època, ja és una mica més grandet. Diu, por eso me llaman el abuelo, el profesor, diu, me llaman así. Vale. Jo he apuntat, mira, he apuntat Beli Basarte, Sofía Elar, Arnau Griso, David Otero, Manu Guix, Miqui Núñez, Dani Fernández i Dani Martín. Vale? Vale. He preparat una pregunta de cadascun, però n'hi ha molts. Tu me n'has de triar 5, els que vulguis, i jo et faré una pregunta. I demostrarem si sois tan amiguis o és un poco de cuentitis. Vinga, va. Tria. Sí. No, tria tu, qui tu creguis. No, però digue'm algú dels que t'he dit, tu tria. Beli Basarte, Sofía Elar, Arnau Griso, David Otero, Manu Guix, Miqui, Dani Fernández i Dani Martín. Vale, mira, farem Dani Fernández. Vale, tu... Vale, va. Dani Fernández, a quin festival va participar quan era petit? Eurovisió, Euro Junior. Molt bé, i recordes l'any o no? Tant no. No, ell hauria de tenir, crec que, 11 anys o així. 2006, no sé els anys que tenia, però 2006. Perfecte, bon amic del Dani Fernández. Un altre, vinga. Ah, Manu Guix. Manu Guix, vale. Digue'm algun dels musicals que ha dirigit amb Àngel Llàcer. Bueno, El Petit Príncep, La Jaula de les Loques, La Tienda dels Horrores... Vale, ja està, molt bé, molt bé. Vinga, un altre, a veure. Va, Dani Martín, va. Dani Martín, bueno, Dani Martín, més que una pregunta és, si tan fan ets i tan amiquets, perquè a més ets un tio que tu crec que l'admires molt, que cantessis alguna estrofeta d'alguna cançó, que a tu t'agradi molt de Dani Martín. Bueno, és que en té moltes, però per exemple, quiero que todo vuelva a empezar, que todo vuelva a girar, que todo venga de cero, de cero. És guai, perquè més poses la seva forma de cantar-la, allò que fa el Dani, que fa així. Vinga, tinc tres. Et queda Basarte, Sofía, Griso, Otero i Miqui. Va, Miqui, a veure què passa amb el Miguelito. Vale, a quina cançó surten els seus pares? El videoclip. A mi me vale con quien escuchan donde lo olvidar. Joder, te la saps totes, cabron. Vinga, va, l'última. Qui vols? Arnau Griso, va. Joder, no estic cap tia, eh? Hola. Va, la Beli, va, és veritat, la Beli o la Sofía, és igual, és que me les estimo molt. Vale, Beli Basarte, com es diuen els dos gats que té? No ho sé. No ho sé, i sempre li dic, no, i això és veritat, quan parlo amb ella, sempre li dic, tia, me dan mucho miedo tus gatos. Mucho miedo, no la suporto. Sí, sí, sí. Són egipcios, d'aquests que no tenen pèl i són com una mica rates, no? Són un poc rates. No el suporto. Ja. Es diuen Molly i Otis. Oh. I la pregunta de la Sofía Elar és que ahir va presentar una cançó nova, ahir a les 12 de la nit,
si sabies el títol, perquè ha dado guerra con la canción, la amiga, que ni te cuento. Mira, et diré, no sé la cançó, però van gravar el videoclip amb l'Álvaro a casa sí. I ara amb colors i ahí estava fent un directe com amb coses que han fet ells a colors i tal. Sí. Sí, es diu Si és Roma, amor, i tot és, sí, decorat com amb mojitos, daiquiris, com si fos un rotllo surfero i tal. Però molt bé, eh? Molt bé, Moliner. Jo crec que l'amistat és real i autèntica, eh? O sigui, et felicito. Sí, pues de veritat que sempre és un regal entrevistar-te i passar una estona amb tu. Jo estic feliç i contenta perquè t'he vist en llocs molt petitets, quan encara el Nil Moliner tocava per grupets i ara ja veure que té una Tàrraco Arena i que té un Sant Jordi és només perquè ets un tio supercurrante que li posa passió, vocació i amor a la música, aquesta bèstia que ens atrapa tantes vegades i que s'ho mereix. Així que estic feliç i també un aplauso gigante. És veritat, eh? Estic molt contenta, molt contenta. Bueno, me buscaré en el videoclip i com no em trobi... Busca't, te vas a encontrar, ja veuràs, segur. El dia 6 de març, no, perquè jo aniré a Razzmatazz, el 19 del febrer del 21, t'espero a la porta, així. Així, vale. Vale, xoca la mano. Nil, gràcies per tot, de veritat, que la bèstia, que el disc i tot vagi de puta mare i que et seguim veient molts anys i gaudint d'aquesta música perquè és molt guai. Així que, pa'lante. Vale. Gràcies per tu, cuideu-vos moltíssim, vale? Petonets, des de la fase 2, que me'n vaig ara a fer un caiac a la platja, vale? Puta, no, repetir-ho, vale. Quan tu passa, Nil, quan tu estiguis a la 2, jo estaré a la 3. Ojo, no hi ha una recaiguda i tornem a la 0 de cop, eh? Ojo, eh? Te va a dar. Nil, Petonets, que vagi bé, adeu. Adeu. Lo siento si a veces te echo sin querer llorar.